La Crida la fem a uns carrers determinats de la nostra població. Estan creats aproximadament unes 10.000 persones, delimitats als carrers en 3 dies, i va dirigida a població que no té cap mena de símptomes, amb l'objectiu de tallar les cadenes de transmissió en persones asimptomàtiques. El circuit l'hem muntat de la següent forma. Les persones que estan cridades avui dels carrers delimitats a la zona 1 entren per aquella carpa, si preguntem si tenen alguna mena de símptoma respiratori, perquè llavors passarien a una altra cua i serien visitats en el CAP. Els que no tenen cap símptoma entren dintre del CAP, els hi fem la petició i procedim a fer el PCR.